Amb l'actual govern de Convergència i Unió s'està produint dins de la sanitat pública un atac sistemàtic inimaginable fa una sèrie d'anys. La política de retallades amb els pressupostos de sanitat estan provocant, per una banda, una disminució de les plantilles, per una altra banda, un deteriorament de les condicions laborals dels professionals sanitaris. Estem patint un tancament de llits, de quiròfans, de centres d'atenció primària. Estan augmentant les llistes d'espera. També és de destacar que sota la bandera de les privatitzacions estan utilitzant l'externalització dels serveis per passar l'activitat del sector públic al sector privat en benefici d'aquests.